Des de fa aproximadament un any vam generar una comissió de treball en la qual hem estat treballant al llarg de tot l'any el 600 aniversari, perquè volíem abordar-lo des de diferents perspectives, des d'una perspectiva històrica que ens permetrà contar d'on ve aquest privilegi reial d'Alfons el Magnànim, que fa que Ontinyent celebre fira des de fa 600 anys, com ha anat canviant d'emplaçaments, com ha anat canviant de dates, però també volíem aprofitar-ho com un punt d'inflexió per canviar la imatge de la fira, per modernitzar-la i per dotar-la de nous continguts, convertint-la d'alguna manera en un escaparate de la ciutat que no sols permetera mostrar les més de 40 atraccions o les 250 paradetes que venen any rere any, sinó que també comptarà amb el comerç de la ciutat, esta vegada amb més de 30 comerços, i molt especialment amb una ampla fira de l'automòbil que suposarà més de 3.000 metres quadrats d'exposició. El fet de que hagi plogut, al final el que ens ha convidat és a celebrar no sols un cap de setmana de fira, sinó dos, amb la qual cosa esta setmana mantindrem el que són les atraccions, les paradetes, l'acte inaugural d'ahir amb la presència del president Puig, i continuarem la setmana que ve no sols amb les paradetes i les atraccions, sinó també amb aquesta fira de l'automòbil, amb Fira Auto i amb la Fira del Comerç. Sí, hem volgut que fora una part també del fil argumental, no? Perquè en Ontinyent els primers freds sempre es relacionen en eixir a buscar el pebràs, i el pebràs es relaciona de manera directa en fer coca de fira. La coca de fira és una coca contundent, una coca que al final el que fica és molt en valor el producte ontinyentí, els embotits, la botifarra, la llonganissa, etc. I per tant pensàvem que també era una bona mostra del que la ciutat fa. Doncs he vingut amb la meva nòvia, que és d'ací d'Ontinyent, i res, anem a pegar una volteta ara, passarem tot el cap de setmana per ací, anant als comerços, veient el que fan, encara que s'han suspès coses, i res, a veure què tal. Pues a gaudir de les atraccions i sobretot perquè m'encanten les paradetes, m'agrada un golló. Sí, sí, bueno, tots els anys plou en veritat per a la fira, però bueno, vull dir, és que si no l'aprofitem se'n va, així que n'hi ha que vindre. A pegar una volta, a veure com estava l'ambient, perquè l'horatge que fa. Quan era joveneta i xiqueta m'agradava pujar a tot, però ara ja les tendetes. Pues hem vingut a veure una volteta en el meu nebot, que és la primera volta que ve, i això, a veure què hi havia. Però bueno, està l'horatge un poquet així complicat, però bé, tornarem altra volta, no? Si no, avui, la setmana que ve.